Molt bé, doncs seguim amb la classe, començant aquesta segona part, en la qual, que és molt curteta, ja ho veureu, que, en la qual es tracta de veure quina és l'arquitectura del perceptró i què són les funcions d'activació. Per tant, començaré, com abans, compartint la pantalla dels apunts que ja teniu vosaltres també disponibles. Val, crec que ja el teniu. Per tant, anem a veure quina és l'arquitectura del perceptró. Abans de res, comentar-vos que aquest nom de perceptró, o també se li diu model d'una única neurona, prové d'una analogia amb el que seria les neurones biològiques. Les neurones biològiques dels cervells, el que funciona una mica és com tenen un punt de funciona com un interruptor. Hi ha una sèrie d'impulsos que arriben de diferents terminacions i segons com en aquests impulsos hi ha un moment en els quals la neurona s'activa. Llavors, aquesta és la similitud entre les neurones biològiques i les neurones artificials. Les neurones artificials, que és el que teniu aquí a la dreta, també tenen una sèrie d'entrades, que seria el senyal d'entrada amb la dimensió que sigui, que hem estat parlant. Es fa una suma ponderada, per tant, és una combinació lineal, i al final hi ha una funció, aquí, per exemple, hi ha la funció de graó, que té una mica aquesta idea d'activació, no? Que a partir d'un cert valor s'activa o no. Això és el que més o menys la gràcia del perceptró. Anem a veure exactament com funciona, quina pinta té. Vale, aquest és l'esquema bàsic del perceptró. Fixeu-vos, el que tenim és tota una sèrie de pesos i de biaix, que són els paràmetres del perceptró. Cadascun dels pesos està connectat a cadascun de les components del senyal d'entrada. Aquí seria un senyal d'entrada que tindria dimensió 3 i per cadascun dels components del senyal d'entrada hi ha un pes. I, a més, hi ha un biaix per tots. Això, en el fons, aquesta part d'aquí és fer una combinació lineal, que és el que ja hem vist abans amb el regressor lineal. Fixeu-vos-hi que aquí, quan combineu aquesta part aquí que estem fent el producte entre pesos i valors d'entrada, és com fer aquest producte de vectors que teniu aquí. Podem expressar d'aquesta forma i sovint ho veurem expressat així, no? Amb un producte element, més el biaix. Això que seria aquest valor intermedi aquí, abans d'aquesta funció d'activació, que ara en parlarem de què és. La funció d'activació, una mica, és la que pot, una mica, donar joc a que el perceptró pugui, de fet, estar més orientat a resoldre problemes d'una regressió lineal o, més aviat, a problemes de classificació. O sigui, en el fons, sempre fa regressions, però, tal com hem vist abans, es poden enfocar, a les regions logístiques està enfocada després a resoldre un problema de classificació. I això depèn de com sigui aquesta funció d'activació. Per exemple, si en aquesta funció d'activació, anem a dir, no hi ha res, seria el que aquesta F, senzillament, a la sortida té el mateix que l'entrada, el que tenim a la sortida és justament un regressor lineal. Senzillament tenim la combinació lineal dels valors, dels components del senyal d'entrada, multiplicat pels pesos, que són els paràmetres del perceptró, més el biaix. Per tant, en aquest cas, quan anem a dir F és com si no hi fos, és la identitat, el perceptró s'estaria comportant com un regressor lineal. És el mateix. És una de les seves funcions amb aquesta configuració. En canvi, si li canviem l'activació de funció, la funció d'activació, perdó, i ara és una sigmoide, i ara aquesta F, dic no, ara això és una sigmoide, ara justament el que tinc és a la sortida, agafo la funció de la fórmula sigmoide que us he ensenyat abans, i on hi havia un element X, ara de fet el X, el que estic fent és posar-hi el que es diuen els lògits, que és en aquesta combinació lineal que teniu aquí abans, el que hi ha després del sumatori. I en aquest cas, el perceptró s'estaria comportant com un regressió logístic. O sigui, aquest esquema, senzillament canviant la F, tens o un regressor lineal aquí,
o tens un regressor, teniu un regressor logístic. Sí, només canvia la funció d'activació. Sabeu, a més, amb el que hem vist abans, que si feu un regressor logístic, després, a més, li poseu un llindar, doncs podeu arribar a resoldre problemes de classificació. Per tant, el perceptró seria una eina que us permet resoldre problemes de classificació, també, de regressió i de classificació. Anem a veure algunes activacions, funcions d'activació populars i que treballarem durant el curs. N'hi ha diferents tipus, ja n'hem vist unes quantes. Bàsicament, voldrem, com us deia abans, voldrem funcions que siguin diferenciables, en general més o menys contínues i suaus. Val? Això anirà bé perquè veureu que el proper dia, sobretot, veureu que hi ha el tema dels gradients, d'haver de calcular derivades d'aquestes funcions que utilitzarem i cal poder-les calcular. Llavors, com que aquestes funcions d'activació estan en les xarxes de perceptrons de neurones artificials que construirem, doncs voldrem que siguin diferenciables. No linealitats que siguin molt comunes. La sigmoide, que ja la coneixeu, la tangent hiperbòlica, que és una miqueta l'equivalent a la... Si abans al principi, quan us he demanat una funció que pogués mapejar entre 0 i 1, algú m'ha dit la funció signe, que de fet el que fa és mapejar entre 1 i menys 1. Doncs, de la mateixa forma que el sigmoide és com la versió contínua del graó, la tangent hiperbòlica seria com la versió contínua de la funció signe. O sigui, la tangent hiperbòlica també dona valors entre 1 i menys 1, o sigui, és com la funció signe, però suau, no? una mica amb la forma de sigmoide. I llavors també dona valors entre 1 i menys 1. I llavors, si mai voleu problemes, voleu resoldre tasques que la sortida vagi entre 1 i menys 1, aquesta tangent hiperbòlica va molt bé posar-la com a la sortida de les vostres xarxes. Hi ha una altra funció d'activació que utilitzareu moltíssim, que es diu la RELU, que vol dir Rectified Linear Unit. Aquesta funció, la RELU, és aquesta que teniu aquí, que val 0 pels valors negatius i 1 pels valors positius. I, a més, creix amb una pendent de 1. O sigui, aquesta part d'aquí és la identitat. Els valors d'entrada que van aquí, si el 5, va amb el 5. Això té pendent 1. I, en canvi, aquesta part d'aquí té pendent 0. En aquesta part, com que té pendent 1, el gradient seria 1, i en canvi, en aquesta part, tindria el mateix problema que la funció graó, que no es poden calcular gradients. Els gradients queden a 0, la seva derivada a 0. Vaja. Llavors, el fet d'afegir aquest tipus de funcions d'activacions que no són lineals és el que fa que quan tinguem molts perceptrons, moltes neurones artificials, connectades una amb les altres, això és el que permet que tota la xarxa pugui aproximar funcions molt complexes, molt complicades, perquè el que està fent és combinant moltes petites no linealitats, però moltes, i això li dona molta expressivitat. És capaç d'aproximar funcions molt, molt complicades i complexes, com el que seria mapejar imatges de gats i de gossos a uns espais molt, molt més simples i després es puguin resoldre gairebé de forma lineal. I altres funcions d'activació que potser us trobareu en algun moment. Aquí dibuixo la tangent hiperbòlica, que l'havia comentat, que anava entre 1 i menys 1. Aquesta també és bastant famosa, la Ricky Relu, que és com la Relu, que té pendent 1 i aquí no és ben bé 0, sinó que té una mica de pendent. Aquesta és la sigma dura, no? Com la sigmoide, però ara aquí sí que val 0 i aquí també val 0, només que aquí, en aquesta part d'aquí al mig, és una mica és lineal. Hi ha una altra una mica més estranya que es diu RELU. Vull dir, això veureu que si comenceu a jugar amb les eines de programació d'aprenentatge profund, doncs trobareu aquest tipus de funcions d'activació i podeu provar-hi i jugar-hi. Vale. Ara una mica aquí seria el final d'aquest primer bloc i us demanaré que feu ara una activitat vosaltres, si on estigueu, suposo que a casa. Vale? Voldria que dissenyeu un perceptró. En concret, què vull que feu? Vull que considereu que voleu un classificador binari que estigui implementat amb una neurona única
i que té dos pesos, un que val 0,2 i un 0,1. I, a més, un biaix de menys 1. Aquí us estic donant els paràmetres del model, el perceptró. I darrere ve una funció d'activació, que és la sigmoide. Llavors, vull que feu el següent. O sigui, agafeu un llapis i un boli i ho feu, val? Dibuixeu el model, l'esquema, o sigui, agafeu l'esquema que us he posat aquí base, l'adapteu a les dades que us estic donant, calculeu la sortida de la part de la regressió logística suposant que l'entrada és aquesta, és una X de 1 i 1. I finalment, suposant que hi ha un llindar de classificació que està al 0,9, digueu-me quina classe hi hauria sortida. No? Suposeu que 0,9 és per la classe... Si valors més grans que 0,9 és per la classe A, valors més petits que 0,9 per la classe B. Llavors, si això ara ho feu ara, d'aquí una estona mirarem la solució. Val? El que jo ara faré és parar l'enregistrament i us aniré resolent els dubtes que vagin sortint del problema.